Bon dia, avui hem vingut a Granada ni més ni menys que a pujar al cim del Veleta, la carretera ciclable més alta d'Europa, amb pràcticament 3.400 metres d'altura, 3.383 per a ser exactes, i un desnivell en 50 quilòmetres proper als 2.700 metres. I a més, ho fem amb bona companyia. Anem allà! I no res, així anarà de Granada i dels poquets moments del dia en pujada sobretot que portarem el plat. Dues hores ja, poc més de 2 hores, 2 hores i 9 minuts, ja més de 2.000 metres, entrem en Prado Llano, portem pràcticament 1.500 metres de desnivell positiu, 30 quilòmetres i la veritat és que la primera part del port del Purxe molt dur, sempre per damunt del 10%, i després ja quan hem agafat la carretera principal de Sierra Nevada ja és prou més suau, 4, 5, 6%, i estem pujant molt tranquils, amb molt bona temperatura, dia completament despejat, i bueno, encara ens queda, mireu, fins allà dalt. Allà on es veu el cim, allò és el Veleta, fins allà dalt hem de pujar en la bici. Es queden més d'un quilòmetre vertical. Bueno, y a partir de así ya nos puede pasar en coche, en bici o a peu. Doncs així estem, a quasi a 3.000 metres, tota la zona de Borreguiles ahí baix, i ens falta arribar allà dalt. Ahí dalt. Que a ese ritmo no llegáis, ¿eh? Ja estem quasi.
pujar allà dalt. I ja sí, mogolló de neu i anem ahí dalt. 3.000. Bueno, ja estem quasi, només queden uns metres i l'última part ja no és ciclable, almenys en bici de carretera. En bici de muntanya sí que es pot fer. Mireu. Perdó. Ja hem arribat! Cim del Velet aconseguit, quasi 3.400 metres d'altura, quasi 4 hores d'ascens, quasi 50 quilòmetres des de Granada i 2.700 de desnivell positiu. I ara, amb el Mulhacén de fons, xaleco, abrigar-se, menjar i cap avall. Som-hi! Y la liamos. Estem ara al CART de Sierra Nevada. Anem a veure si els mecànics de l'equip Astana ens tiren una maneta perquè a Héctor no li funciona el freno de darrere i està el tema perillós per a baixar així sense fre. Anem a tirar d'influència perquè Rubén coneix a un dels auxiliars, a Vicent Belda Júnior, i a veure si a través d'ell algun mecànic ens pot arreglar el problema. Que contigo en la Port d'Andorra. Sí, sí. 2017. Dale, por favor. No, tú ibas muy por delante. Lo pasamos muy bien.
Héctor, Buenas. valoració de la pujada, va. Pues la veritat que molt xula, no? La valoració molt positiva. Sona a recurrent perquè totes les valoracions solen ser positives, però és un fet, és de veres, estàvem parlant ara, no? El paisatge és preciós, la possibilitat de fer un port tan llarg i tan alt és única, sols podem vindre així a Granada. Ho hem fet, ho hem aconseguit, una fita més que tenim, i físicament doncs, em puja molt bé. Estàvem parlant, estàvem pujant. Personalment sabes que en potència pues, estava pujant molt per baix del límit que tinc de potència i freqüència cardíaca és de veres que estava... Les sensacions eren molt millors que el que marcava la freqüència, però que molt bé, molt bé. El susto del freno de darrere, que ja eixint de Granada hem vist que no me n'anava, però bueno, hem anat a l'equip Astana, que gràcies a un contacte del nostre amic Rubén ens han fet el favor i ho han arreglat. Ara podrem baixar tranquils a Granada i adeu, i acabar bé la jornada, esperem, no? Així que ja us ho contarem. Rubén, la teva valoració, va. Pues és una experiència única i irrepetible. Anar a jocs així a una altura tan gran és molt xulo i la veritat que aniria a més jocs amb els meus amics, que són els que em fan anar i esforçar-me tot el que puc. Que molt bé. Pa tornar, la veritat que pa tornar. Esta esprar la cervesa. Fran, i la teua valoració, per favor? Pues la veritat és que molt contents, no? Perquè ha sigut una experiència molt xula. A més, el fet de pujar tranquils, perquè teníem por del tema de l'altura sobretot, que ens donava una miqueta de respecte, no tindre cap mareig, i el tema de l'altura al final no ha sigut un problema perquè hem tingut coneixement, hem pujat tranquils, però sí que es nota el fet de passar, ja de passar de 2.000 metres es nota, passar de 3.000 molt més encara, i l'última part molt bonica amb l'afegit de la terra, del camí de terra, de l'Esterrato, molta gent, molt bon ambient ciclista, i damunt hem tingut l'oportunitat de conèixer el fill de Vicent Belda i també hem vist un bon grapat de professionals de l'Astana, de l'Emirates, que estan en el CART de Sierra Nevada, i la veritat és que és una experiència per a repetir i per a institucionalitzar.